Sí, més enllà de, dels comentaris tècnics, jo també no voldria deixar d'assenyalar que la presència internacional d'Israel en l'àmbit de l'esport i la cultura, no, és una estratègia més per blanquejar el genocidi i la vulneració de drets humans que està cometent contra el poble palestí. Ho estem veient al preolímpic aquí a Barcelona, ho hem vist també repetidament a Eurovisió, i sembla que durant aquests esdeveniments desapareixen, no, els crims de guerra de l'estat israelià. Llavors crec que és important ser conscients d'això com a espectadores i fer visible aquesta situació per no normalitzar-la, no? Doncs molt contentes amb la puntuació. Sí, més enllà de, dels comentaris tècnics, jo també no voldria deixar d'assenyalar que la presència internacional d'Israel en l'àmbit de l'esport i la cultura, no, és una estratègia més per blanquejar el genocidi i la vulneració de drets humans que està cometent contra el poble palestí. Ho estem veient al preolímpic aquí a Barcelona, ho hem vist també repetidament a Eurovisió, i sembla que durant aquests esdeveniments desapareixen, no, els crims de guerra de l'estat israelià. Llavors crec que és important ser conscients d'això com a espectadores i fer visible aquesta situació per no normalitzar-la, no? Doncs molt contentes amb la puntuació.